Mireu, jo abans de dedicar-me a això, tots aquests senyors que estan aquí, però tots, des d'aquí fins allà, ja es dedicaven a doblar. I jo feia com vosaltres, que me'ls mirava, me'ls observava. I vull dir públicament que tinc el privilegi d'haver estat amb ells en aquesta sèrie i algunes altres coses i que m'ho he passat molt bé. I que... Sí, exacte. Però, a banda d'això, el personatge del Rufi, a veure, no sé si hi ha gent massa joveneta, però jo, a veure si ho enteneu, jo crec que el Rufi es va esnifar la Gran Line. Sempre està actiu, sempre està... I que vol menjar? Però sempre ho penso. Però penseu una cosa, hi ha vegades que vas a treballar i a vegades estàs, no sé, una mica més cansat, perquè som humans i ens cansem. Però és que el Rufi, els personatges dels que té, però parlo exclusivament pel Rufi, és que t'activa, però quin remei, perquè és que està activat sempre, més que quan algun capítol només ronca. No sé si ho he vist. Estan bé aquests també per descansar. Però bueno, jo trobo que és fantàstic i que a banda d'això també ens ho passem bé, riem, i jo crec que tenim un bon ambient, que és el principal. I amb gent com vosaltres, de veritat, de tot cor, encara ho magnifica més. Gràcies. Que bé,